La mitologia asteca fa referència al conjunt de creences civils propis d'aquesta civilització, un poble que va aconseguir conquerir un gran origen amb gran imperi en la ciutat de Tenochtitlan i que per descendent dels mexicans és també anomenada així. El caràcter nòmada feien grans sacrificis ja que quasi tots eren dirigits cap al sol perquè era el seu dominant. Ja que la civilització asteca es troba en la regió mesoamericana, es diu que és la més creient i favorosa d'aquest territori. Els asteques van ser una de les civilitzacions prehispàniques, en este cas precolombianes, que es van assentar en la zona central i sud del que actualment és Mèxic, allà per l'any 1325 fins a 1521, en el que Mèxic va estar conquistada pels espanyols al comandament d'Hernán Tall. El fi de l'imperi azteca va ocórrer el 19 d'agost de 1621, quan els espanyols, amb aliats amb els tlaxcalteques i els totonacas, entre altres nobles, van derrotar la resistència mexicana a Tenochtitlan. En la societat azteca es troba l'emperador Otlatoani, que és un polític i un militar. Altra característica dels asteques és les seues cases. Estan formats